Les feines d'urbanització de la zona de Can Alemany segueixen a bon ritme i avui ha estat el torn de realitzar les proves de resistència del nou viaducte que connecta el nucli urbà amb l'accés Viladecans Sud de la C32. La prova de càrrega consisteix en sotmetre el pont a diferents esforços. El pont es calcula per una sèrie d'escenaris en els quals la càrrega més important està situada en diferents posicions. Llavors això provoca que el pont baixi o cedeixi uns mil·límetres. Llavors es fa la comprovació que el que baixa el pont són el que en el càlcul es va preveure. 22 camions han participat en les càrregues d'aquest nou pont, que substitueix el que es va construir de manera provisional l'any 1992 i que després de 13 mesos d'obres tornarà a obrir-se al públic la primera quinzena de setembre. Aquesta és una de les obres més importants que s'estan duent a terme a Can Alemany, tant per les seves dimensions, té 180 metres de llargada i 18 d'amplada, com per la quantitat d'empreses involucrades en el projecte, més de 80, de les quals 8 són de la ciutat. Significa el desenvolupament econòmic d'aquest sector i la creació de llocs de treball per la gent de Viladecans. A partir de l'octubre s'iniciarà una nova fase d'urbanització del sector amb afectacions a la carretera de la vila i està previst que culmini la seva transformació l'any 2017.